Hola, què tal? Com estan? En la sèrie d'entrevistes que Mil de Nou està fent amb els candidats a la presidència de la Generalitat Valenciana, avui estem a Joaquim Puig i Ferrer. Ximo Puig, benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. Vostè té 55 anys, està casat, té dos fills, és periodista, sí. Tot i que es dedica a la política des de l'any 1983. Efectivament. Ha sigut... Però sóc periodista. Eh? Sí, això... Una cosa és que... Exactament. Ha sigut diputat en les Corts Valencianes, ha tingut diversos càrrecs, portaveu, portaveu adjunt, vicepresident, diputat també a la Diputació de Castelló, ha sigut també portaveu d'ahir, director general de Relacions Institucionals i Informatives de la Generalitat Valenciana, director del Gabinet de Presidència, alcalde de Morella, 12 anys i diputat al Congrés. És vostè secretari general de Socialistes Valencians des de l'1 d'abril de 2012. I des del 9 de març, després de guanyar un procés de primàries, és candidat i es presenta per la circumscripció de Castelló. Com va la campanya? Bueno, jo crec que és una campanya intensa. Jo la veig bé perquè els ciutadans s'estan apropant a aquest procés de canvi, en alegria, jo crec que en preocupació també, no? Però en capacitat de que junts aconseguim obrir una nova etapa en aquest país que s'ho mereix. Aquest país no és en absolut el que ha significat el Partit Popular aquests 20 anys. Ha estat el final de tot un procés molt negatiu, perquè mirem, si fem un poc de balanç del que ha estat aquests 20 anys, el resultat és el següent. En 20 anys nosaltres hem perdut gairebé 12 punts de renta per càpita, per baix de la mitjana nacional. Fa 20 anys nosaltres teníem el 6% de deute respecte al nostre PIB. Era una comunitat autònoma que estava endeutada per baix de la mitjana nacional. I ara tenim el 40%. Tenim el 37% de fracàs escolar. La segona comunitat autònoma després de Ceuta. Tot això, immersos a més en la corrupció massiva, som l'única comunitat autònoma que ha destruït la seva radiotelevisió pública valenciana. Vull dir, eixe és el resultat del PP. La tercera i la quarta caixa que teníem ara s'ha quedat en res. Jo el que no sé és de veritat com se poden atrevir a anar a unes eleccions com si no hagués passat res i encara dir que són bons gestors. Ha fet vostè una radiografia de la situació, però anem a pams. Esta és una campanya diferent. Fins a 6 partits poden integrar el nou Parlament valencià, no? Sí, jo crec que això és el que diuen les enquestes. Ja veurem finalment com això es concreta, perquè les enquestes també fallen, no? I anem a veure el que passa, no? En qualsevol cas, els ciutadans han decidit que hi hagi més partits que participen i, per tant, bueno, pues al final els ciutadans decidiran, no? Jo el que penso és que per a que hi hagi un canvi segur en aquesta comunitat, el Partit Socialista té que estar fort i té que tindre la suficient capacitat per fer front a una situació que és d'enorme emergència. I això és el que hem de combatre. A què atribueix l'augment de Podemos i Ciudadanos? Bueno, hi ha moltes coses. Les insuficiències del sistema de partits actual, la falta de resposta a la crisi, un cert desgast de materials en la política espanyola, i bueno, jo crec que finalment tot això pues, ha cristal·litzat en partits polítics nous, però al final partits polítics que estan combatent, com els altres partits polítics, per tindre el seu espai i per intentar pues, tindre el màxim de suport possible. Ara bé, jo el que crec és que no es tracta sí només d'ocupar espai polític, sinó que es tracta sobretot de transformar la societat i es tracta de tindre un projecte seriós, un projecte factible, un projecte de país de veritat, perquè altra cosa és ocupar espai per ocupar-lo. I com és possible, vostè parlava d'aquests 20 anys de govern del Partit Popular, com és possible que l'oposició no hagi sigut capaç de recuperar la confiança dels valencians per desbancar el PP? Bueno, segur que hi ha una part que són les nostres insuficiències, però jo li vull dir una cosa. Tots els secretaris generals del PSPB que han estat així han tingut una visió clara en dues o tres qüestions fonamentals. Per exemple, des del minut zero, lluitar contra la corrupció. Estos dies hi ha dos diputats que estan anant a declarar per el cas Terra Mítica, que és del principi de tot aquest procés. Vull dir, nosaltres hem estat ahir, tots els dies, intentant lluitar contra la corrupció i lluitant contra la corrupció. De fet, quasi ens hem arruïnat com a partit per tots els judicis que hem tingut i que tenim, el cas Gürtel, el NOS, etc. No? Però és veritat que hem lluitat contra la corrupció. És veritat també que vam dir que estàvem en contra del sistema econòmic, del model econòmic que s'està impulsant a la Comunitat Valenciana. A tal punt és així
que en algunes eleccions recordaran que diem que érem el partit del no, el partit que volia paralitzar en una moratòria el creixement urbanístic. Tot això vam tindre que suportar. I per una altra banda també vam estar en contra de la nova llei de caixes que ha acabat liquidant les caixes. És a dir, hem fet coses mal, segur. Hem estat incapaços d'obtindre la confiança dels ciutadans, segur. Però també és veritat que jo vull reivindicar el paper que hem fet en l'oposició, perquè s'ha fet aquest paper, s'ha estat ahir. El que passa és que certament ha aconseguit, en certa mesura, el Partit Popular tindre una presència social, clientelar, en molts de casos, molt profunda. Esta és una campanya també diferent, perquè els valencians no tenim mitjans de comunicació públics on poder veure i contrastar els diversos programes, no? Desaparegut Ràdio Televisió Valenciana i ahir hem eixit perdent tots. No, per supost. Jo crec que tenim un greu problema en la democràcia valenciana i també espanyola, però en la valenciana més aguditzada, com quasi tot, un poc més aguditzat. Tenim un problema que té a veure en la debilitat i la feblesa dels mitjans de comunicació, tant públics com privats, la falta d'autonomia, la depauperació de la professió periodística en aquests moments, el malbaratament de molts de recursos, i això per a mi és un problema dels més greus que té la democràcia, perquè a banda de la corrupció, o hi ha un sistema de mitjans de comunicació lliure, potent, fort, autònom, o és impossible que hi hagi una democràcia de qualitat. I en aquest sentit, en el cas valencià, és tot molt més exagerat. És l'única comunitat, nació, país d'Europa que ha tancat la televisió pública, tret de Grècia, que la tornaran a recuperar. Per tant, és molt lamentable. Nosaltres som un país amb una llengua pròpia, l'únic, en aquestes característiques de tota Europa, que no té una televisió. I és evident que per a recuperar la credibilitat i la força de l'autogovern hem de tindre una radiotelevisió pública i, a més d'una radiotelevisió pública valenciana i de qualitat, hem de tindre un ecosistema valencià de comunicació molt més fort, molt més potent. No tenim cap mitjà de comunicació escrit de tot el país. Tenim un problema greu de falta de inclús les televisions privades tindre un marc regulatori adequat. És que el PP, a més, no ha sigut capaç ni de legalitzar la situació de les TDTs tot i que el Tribunal Suprem els hagi dit que ho van concedir mal. I no han estat capaços ni d'arreglar-ho, han passat olímpicament. I això encara deixa, i fins i tot, al sector privat en una situació d'inseguretat absoluta. I això també acaba tot fent un sistema comunicatiu valencià molt feble. Per què vol ser vostre president de la Generalitat? Pues perquè crec que puc ajudar al meu país en aquest moment i perquè tinc alguna idea de lo que podem junts fer i, a més, sé que ho hem de fer junts, ho hem de fer en un liderat definit, molt fort en Madrid, recuperant l'espai que hem perdut els valencians durant anys. I què pensa quan escolta com a crítica que vostès i el PP són el mateix? Bé, és una descalificació absurda que no té res a veure amb la realitat. De fet, jo no sé com se pot dir que som el mateix, la víctima que el que ha fet el delicte, no? Jo crec que no és raonable. Nosaltres hem perseguit la corrupció i ells han fet la corrupció. Nosaltres hem estat en contra de les polítiques econòmiques que ha fet el Partit Popular i hem estat en contra de que acabaren les caixes o del model productiu. Per tant, no hi ha res a veure. De fet, jo fa molt de temps que vaig dir que no pactaríem res amb el Partit Popular perquè és necessari que hi hagi una alternància higiènica, que s'acabi aquesta desfeta que ha produït el Partit Popular. Per tant, me pareix injust, és absolutament demagògic, és d'un maniqueïsme fora del sentit comú el dir que el Partit Socialista té alguna cosa a veure amb el Partit Popular. Continua vostè sent socialdemòcrata? Jo sí, sempre. I què li passa a la socialdemocràcia a Europa? Mira, vull contar-li una cosa, això, socialdemòcrata. Hi ha un exdirigent del Partit Popular molt important, que ara té problemes greus en la justícia, que quan jo tenia 19 anys, una vegada en un cafè d'ací de València, una nit, que estava jo amb Vicent Soler, jo era molt jove, Vicent un poc menys, però també era jove, em va dir, si tu als 19 anys eres socialdemòcrata, als 50 anys seràs d'extrema dreta. Ell va acabar de conseller del Partit Popular i ha acabat molt mal. I jo continuo sent, doncs sí, socialdemòcrata. I té problemes amb la justícia. Sí, problemes greus amb la justícia. Què diferencia el PSPB de les altres opcions d'Esquerra? Bueno, nosaltres som un partit que té un programa de govern.
un programa sòlid, que l'hem fet durant tot aquest temps i que és un programa que es pot aplicar des del dia següent. Nosaltres tenim una concepció d'aquest país, tenim idees, però tenim sobretot solucions per aplicar, tot i sabent la situació de conjuntura que vivim, que és enormement complicada i que la gent ho ha de saber. 40.000 milions d'euros de deute és una llosa molt gran. Si més a més tenim en compte que en els darrers temps el que està fent el Partit Popular, que sap que va perdre les eleccions, és fer una política de terra cremada en tots els àmbits de l'administració, recol·locant gent, intentant acabar en tota la liquidesa, anem a tindre molts de problemes, som conscients d'aquesta situació. I per tant, jo tinc un grup d'economistes que estan treballant potents per tal de buscar totes les solucions, perquè va ser molt complicada aquesta eixida de la situació. Parlem-ne del seu programa i del seu equip, perquè vostès han revolucionat les llistes a les Corts Valencianes. Em sembla que només hi ha 7 diputats que podrien repetir, no? Han canviat, han introduït canvis, han aportat també independents a les llistes. Bueno, és que jo crec que cal entendre el missatge de la ciutadania, cal de veritat obrir els partits polítics, obrir la política, que hi hagi nous actors en la vida política, i jo he intentat fer-ho des que soc secretari general, ho vaig intentar fent a través d'un procés de primàries obertes, que són el més important que hi ha hagut de participació en l'estat espanyol. Després ho hem fet també obrint les llistes a persones que no tenien una vida política fins a aquest moment, i ho he fet també en com hem dissenyat el programa electoral, en la participació de molta gent que tampoc no és. El 50% de la conferència política que va aprovar el programa no era militant del Partit Socialista. Per què? Perquè jo crec que hi ha que obrir les fronteres i fer un projecte que vagi molt més enllà del meu partit, i això és el que he intentat fer en aquests moments. A part, vostè ha fet abans una radiografia, un altíssim deute de les arques públiques, una tassa també d'atur molt alta, hi ha pobresa, hi ha moltes persones que estan en el llindar de la pobresa, hi ha una crisi ètica, vostès diuen que van apanyar-ho, com? Bueno, anem a apanyar-ho començant pel principi, no? Hi ha una qüestió que és la fonamental. Començar pel principi significa dignificar les institucions, tornar a reconciliar els ciutadans en la política, perquè ara està trencada la confiança. En la pròpia Generalitat, per a molta gent, és més un problema que una solució. I el primer que jo vaig a fer és, entre altres coses, començar en l'exemplaritat de la pròpia institució. I això significa demanar perdó a les víctimes del metro per el que han fet, perquè és el paradigma del que ha sigut la governança del Partit Popular. No ja només ha estat corrupta la seva gestió, sinó que, a més, ha sigut absolutament deshumanitzada. I, per tant, començar pel principi. La crisi moral, la crisi ètica és fonamental en aquests moments, i per això recuperar la dignitat de les institucions és bàsic. I a partir d'ahir, un gran acord de país per algunes qüestions bàsiques i fonamentals. La primera, sense dubte, és acabar la pobresa infantil, que té una gran presència, malauradament, avui en el nostre país. El 31% de les famílies valencianes, segons diu l'informe FOESA, no ho diu el Partit Socialista, ho diu l'informe FOESA, tenen problemes greus per a viure en dignitat. Això és molt greu. I això és molt greu, i això és el primer, perquè hem de començar pel primer, per això dir, primer, dignificació de les institucions, i primer, fer un pla de xoc en allò que és fonamental, i és que les persones tinguin el mínim que se mereixen per a poder viure en dignitat. I a partir d'ahir, hi ha que fer una sèrie de mesures a través d'aquest acord de país que hem de veure també en el finançament autonòmic, que és fonamental. La institució autonòmica valenciana, la Generalitat, en aquests moments és inviable, i hem de recuperar aquesta visibilitat en Madrid per a fer-la viable. No és possible que els valencians tinguem menys despesa pública en les qüestions fonamentals, com és la sanitat, l'educació, els serveis socials, el 80% al voltant de qualsevol comunitat autònoma espanyola. És que això no és raonable, perquè al final deteriora molt els nostres serveis públics. Diuen vostès, parlant d'educació, d'ensenyament, llibres de text gratis, escolarització des dels 2 anys, fora els barracons, col·legis oberts tot l'any, com es fa això? Bueno, això es fa, per això que és tan important clarificar la qüestió del finançament. El que necessitem és fer la institució viable. En aquests moments no és viable, però hem de fer-la
gestionant millor els recursos que tenim i tenint nous recursos que ens pertoquen. I per tant, jo també avise ja, estos mesos van a ser mesos importants, intensos, i a partir de que hi hagi un nou govern, anem a exigir des del primer dia allò que ens pertoca a Madrid i anem a tindre uns mesos intensos en aquesta qüestió, perquè si no, efectivament, no hi haurà possibilitats de fer allò que nosaltres volem fer i allò que ens mereixem fer, perquè és veritat que aquestes coses es poden fer. Mira, jo com a alcalde de Morella ho he fet. El meu ajuntament, en el seu moment, l'Ajuntament de Morella, que és com aquesta institució, i com totes són dels ciutadans, no dels polítics, hem aconseguit prioritzar, per exemple, l'ensenyament infantil, l'escola infantil és gratuïta per a tots els xiquets i xiquetes, o els llibres de text són accessibles per a totes les persones i tenen ajudes a totes les persones, o tenim un centre de dia per a la gent gran. Vull dir, tot això es pot fer des de la política. El que es tracta és de prioritzar. I, des de luego, ara, de moment, restaurar la confiança en la Generalitat i restaurar les seves finances públiques. Què faran vostès amb l'ensenyament concertat? L'ensenyament concertat, en aquests moments, el que hi ha que fer és clarificar quina és la seva posició en molts de moments. Els concerts se tenen que complir. I això què significa? Primer, la prioritat és l'educació pública. I l'educació concertada és subsidiària de la pública, perquè al final l'educació que se dona als concertats també té que ser educació pública, perquè està finançada amb fons públics. Per tant, hi ha qüestions elementals. Els concerts s'han de complir en la base del que és l'ensenyament públic. I això significa, des de luego, no segregació, en cap cas. Significa que tots els xiquets i les xiquetes tenen que tindre accés i, per tant, no pot haver doble finançació en la qual se faci pagar als pares i, per tant, se limita l'accessibilitat també en els centres concertats en moments determinats, o també, en tercer lloc, una qüestió que és fonamental, i és que al final no són els centres, no han de ser els centres, és que trien, facin una mena de tria entre els alumnes, sinó que hi ha que veure, a més, que hi hagi un cert repartiment d'alumnes en dificultats, el que no és possible, perquè, a més, és absolutament lamentable i va en contra de l'igualtat d'oportunitats, és guetitzar una sèrie de col·legis i intentar que hi hagi permanentment, inclús en la pròpia xarxa pública o pública prestada per la concertada, una doble visió de l'educació. S'acomplirà la llei de dependència? S'ha de complir. És que, mire si les coses són rares en aquest país, que un dels nostres compromisos electorals és el compliment de la llei de dependència, perquè no s'ha complit mai. Per això li he preguntat, per això. I una de les primeres mesures en el primer govern, que se ve, el primer Consell de Govern, serà la derogació del copagament. Perquè quan abans parlàvem de la deshumanització del Partit Popular, és que ha arribat a tal nivell que ha carregat en els més febles el cost més gran de la crisi. Per què aplica un decret de copagament, que al final són 9 milions d'euros a l'any? En 40.000 milions d'euros que tenim de deute, 9 milions d'euros no són la solució per a les finances de la comunitat. I què ha significat això? Ha significat que milers i milers de famílies estan absolutament afonades per culpa d'aquestes polítiques, que no poden portar els seus fills als centres ocupacionals, o que les persones majors no poden ni tindre pràcticament cap recurs per a qüestions bàsiques, personals, de dignitat. Com se pot ser tan absolutament inhumà? En aquest sentit, com es detenen els desnonaments? Jo vaig intentar, i ho hem fet en ajuntaments governats pels socialistes. Ho hem fet ja. La qüestió és el diàleg i buscar solucions concretes als problemes concrets. Què hem fet? I què farem? Que la Generalitat no sigui indiferent davant d'un desnonament, i que la Generalitat servisca de mediador i que busque una solució per a que la persona afectada que va quedar-se sense casa pugui tindre una solució. I això, si se fa bé, si la Generalitat de veritat se posa al costat de les persones, se pot aconseguir. No és tan gran problema. En molts dels nostres municipis que hem governat nosaltres no hi ha hagut cap desnonament, perquè s'ha pogut anar negociant i pot haver també altres solucions. El que no és possible és que paregui que una persona que es queda sense vivenda és el seu problema. No, no és el seu problema. Hi ha moltes qüestions que afecten a un individu que no són problemes només de l'individu, també són problemes del conjunt de la societat. Parlem de creació de riquesa. Com és possible buscar un sistema productiu alternatiu al que hem tingut fins ara? Mira, jo més que un sistema alternatiu, jo me conformaria en una bona reforma del sistema productiu. I què és? Doncs escolta, si és prou raonable, la via valenciana a la prosperitat històricament
La vía valenciana, elegida a la economía, era aquella que tenía una economía diversificada, una agricultura competitiva, porque la tenemos y la podemos tindre, ahora adosada, además, a una industria agroalimentaria de gran potencia, la distribución comercial en gran parte está en manos de empresas valencianas, en todo el Estado español. Bueno, yo creo que ahí es muy importante que este sector reflote, pero para eso los llauradors tienen que poder vivir, que ahora no pueden vivir del seu treball. Y, per tant, ¿qué es lo que hemos de hacer? ¿Quién es la reforma que planteja del sistema productivo? Es fer millor allò que saben fer bé. La reindustrialització necessària, hem perdut 10 punts de PIB industrial en estos anys, y después también el turisme, que el turisme té que buscar la calidad, la excelencia, porque si no, al final, competir en preu y en baix salaris no ens porta a cap lloc. I hi ha ni qüestions que estan funcionant bé. Jo crec que, per exemple, el model que ha passat així en la Ford és molt interessant. La Ford finalment s'instal·la definitivament en esta nova etapa així i crea 3.000 llocs de treball, entre altres coses perquè hi ha hagut un gran acord social sindical amb la UGT, i això és el camí. Jo crec que el camí és el acord social i la reindustrialització i la millora de tot el sector productiu. I per això nosaltres anem a fer una segona generació de política industrial. Vam fer la primera quan va governar el Partit Socialista abans, que vam crear l'Impiva, que se va crear en aquell moment tota una política industrial, quan a altres llocs, inclús el propi Partit Socialista en Espanya moltes vegades dia que la política industrial no era fonamental, nosaltres sempre hem pensat que és molt important la política industrial, i ara farem una segona generació d'aquesta política industrial a través de l'Agència de la Innovació. L'esquerra cau en el parany de la dreta quan parla de sostenibilitat econòmica en els serveis públics? És que la sostenibilitat econòmica no és de dretes ni esquerres, és. Jo crec que el que no es pot és enganyar-li a la gent. És com quan a vegades alguna persona, des de l'esquerra suposadament, ideològica, planteja que el deute és una cosa progressista. El deute no és progressista, no hi ha res menys progressista que els deutes els paguen aquells que no han fet ús dels seus serveis. Jo crec que hem de ser raonables. Quin deute és admissible? Aquell deute que té a veure en qüestions fonamentals i que, bueno, diverses generacions poden assumir el cost, però l'estat de benestar nostre no el poden pagar els nostres fills. I per això hem de fer un sistema eficient, sostenible, però això no significa retallades, significa fer-lo sostenible i que sigui equilibrat. I si hi ha que pagar més impostos en algun moment determinat, en alguna qüestió, doncs hi haurà que pagar-ho. El que no se pot és dir, no, no, jo, és el que diu ara Fabra, que ja és el ridícul espantós, no han fet més que pujar els impostos, ara diuen que van a baixar els impostos i al mateix temps que continuarà augmentant el deute. I qui pagarà aquest deute? El problema, senyor Puig, és quan aquests impostos se'n van on no toca. Des d'ací se veu Imelsa i des d'on està vostè es veu el Palau de la Batllia de la Diputació. ¿Vostè creu que el que n'hi ha és un cas de finançament il·legal del Partit Popular? Mire, en tots els casos de corrupteles del PP, d'algun dirigent del PP, hi ha una part que és de finançament il·legal. Un poc pel partit, un poc per a mi. Això és el que han anat fent. Però és que això és la realitat, per això no és un problema de Rus o de Blasco o de Fabra, no, no, és un problema del PP. Clar, al final sempre hi ha uns certs recursos que anaven per a dopar el Partit Popular en les eleccions. El Partit Popular durant tots aquests anys, a banda de les nostres insuficiències, també ha anat dopat a les eleccions. I ha fet moltes trampes, perquè si recorden ara, en unes eleccions que hi havia una certa possibilitat de canvi, va vindre el senyor Ecclestone, se va reunir al Palau de la Generalitat amb el president, el senyor Camps, i van decidir, en un moment d'eufòria col·lectiva, que hi hauria Fórmula 1, pagant-la a tots els valencians, i mireu el que ens ha costat, si guanyava el Partit Popular. Per tant, des del principi, assumptes com la Fórmula 1 han estat directament vinculats a la política partidària del PP. I què ha passat? Doncs que finalment, a més, han nacionalitzat fins i tot l'empresa que havien privatitzat prèviament la gestió de la Fórmula 1. En 40 milions d'euros, i això és Fabra. Això ja no és Camps, això és Fabra. Parlem de futur, encara que siga fer hipòtesis futuribles. Les enquestes donen al PSPB-PSOE uns resultats més dolents dels que havien obtingut fins ara. I així i tot, vostè podria ser el pròxim president de la Generalitat Valenciana. És una paradoxa, no? Bueno, sí, però és que sap el que passa, que ha canviat el mapa polític i no se poden fer comparacions en situacions diferents. Certament, en aquests moments, hi ha més
competidors, hi ha més partits polítics, hi ha més oferta. I per tant, efectivament, tots anem a tindre, els que estàvem abans, anem a deixar de tindre una part de suport, probablement. Nosaltres, en qualsevol cas, anem a lluitar per ser el primer partit d'aquest país, perquè això li aniria bé a la societat valenciana. I jo ho vaig a intentar fer fins al final, perquè crec que és bo. Però malgrat això, els ciutadans tenen que decidir. I l'únic que seria absolutament negatiu per a la societat valenciana, ho dic en el cor a la mà, és que continuara el Partit Popular. Si continuara a governar el Partit Popular, estaríem davant d'una desmoralització col·lectiva d'una gran dimensió. Els resultats a València Capital són importants. Les enquestes es donen a vostès que baixen al quart lloc. Això li preocupa? Bé, si fora així, clar, me preocuparia. Jo penso que, no, que el resultat final no serà així. És veritat que en les grans ciutats ja tenim un cert problema general, els socialistes, i bueno, jo, la veritat és que hem de veure de quina manera recuperem aquest pols en les classes urbanes, mitjanes, en el que és una societat que ha patit molt durament la crisi. Perquè certament hi ha moltes ciutats xicotetes i mitjanes on els espais de solidaritat i la pròpia acció del municipal en molts dels llocs ha servit per a frenar la crisi. Així en les ciutats, ja, jo crec que en les grans ciutats hi ha hagut un problema de resposta socialdemòcrata, probablement. Però pensen recuperar grans ciutats o són cautes en això? No, nosaltres som cautes en... Jo crec que a la ciutat de València hi haurà canvi. I aquest canvi tindrà un pes fonamental al Partit Socialista. És que, a més, la senyora Barberà, que continua a la ciutat de València, és un despropòsit enorme. Perquè és una senyora que ha estat, a més, també situada en el centre de la corrupció. Mira, així hi ha tres coses terribles. Una que és la Fira de València, que encara només ha manescut una punta de l'iceberg. Però la Fira de València ens costarà a tots els valencians de tota la comunitat 1.000 milions d'euros, una ampliació absoluta, absurda, com s'ha plantejat, no? Ella ha estat, per tant, en l'assumpte de la Fira, en el descontrol absolut de la Fira, ella, la senyora Barberà, ha estat en tot el que ha significat nos, perquè algú se pot creure que el primer tinent d'alcalde poguera actuar sense que ho sapiguera la senyora Barberà, és impossible. I en tercer lloc, Emarsa. Emarsa és l'Ajuntament de València el màxim accionista. Com la senyora Barberà no té cap responsabilitat política d'aquest desviament de fons que va més enllà de 30 milions d'euros? Ens enganyaríem si no parlarem de pactes. Vull dir, a què està disposat el PSPB-PSOE a pactar? Mira, a partir del 24 de maig, jo crec que aquesta legislatura serà una legislatura de molt de diàleg. I crec que aquesta part és molt positiva. Ara bé, el diàleg ha de ser un diàleg constructiu, un diàleg per a recuperar tot el temps perdut, perquè no podem perdre molt de temps. I per tant, jo des de luego estic disposat a parlar tot el que faci falta. A parlar, a acordar i actuar. Tornarà a Ràdio Televisió Valenciana? Per supost. El 9 d'octubre? El meu compromís és que el 9 d'octubre... Això és difícil. Bueno, jo sé que és molt difícil. Però, mire, si no ens marquem reptes, mai s'alcançaran. I jo sé que és arriscat. Podria dir, tornarà RTVB quan puga ser. Bé, jo vull que comenci a tornar el 9 d'octubre. Quin model de televisió i de ràdio? Model de televisió pública, de qualitat, un model... en això també clarament sostenible, perquè estem en una situació de ruïna i és evident que no... que aunque tinguem recursos, també ho hauríem de fer sostenible, no? Però crec que en aquests moments pues, tenim que començar en les dificultats que tindrem. Es respectaran els drets legals dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana? Es respectarà la legalitat. Senyor Puig, moltíssimes gràcies i bona sort. Pues moltíssimes gràcies a vostès, molt amables, i que tinguem sort tots. Estes han sigut les paraules del candidat del PSPB-PSOE a la presidència de la Generalitat Valenciana, que ens ha fet a mil de nou. En el seu nom, moltíssimes gràcies i fins la pròxima.